El confinament, més enllà de despertar el sentit musical o artístic de la població, també dona peu a posar ordre als habitatges. Es tracta d'una proposta que s'ha traduït en moltes persones endreçant casa seva, que alhora ha comportat una neteja d'andròmines que caben als contenidors. Una situació que dona lloc a escenes de deixalles en llocs on no toca. Jo trobo molt bé que a casa facis neteja, no hi ha cap problema, però deixa-ho tot apilat. Nosaltres, des del municipi d'Alforja, si ens avisen d'una setmana per una altra, nosaltres anem a recollir in situ. Per tant, diguéssim, crec que hem de tindre una mica més de civisme tots plegats. Des de Secomsa, l'empresa que gestiona els residus a la comarca del Baix Camp, fan una crida a la responsabilitat de la ciutadania a reciclar correctament, amb la voluntat d'evitar nous contagis entre la plantilla de la companyia. El que vam demanar és que, si us plau, que es respecti tot el tema de reciclatge, que s'aboqui cada cosa al contenidor on va i, sobretot, que no es deixin restes fora dels contenidors, perquè això és un perill pels treballadors, perquè llavors ho han de tocar amb les mans i, clar, si està dins el contenidor amb la mateixa màquina i el mateix camió i la grua agafen i ho tiren dins, però la que hi hagin coses fora, doncs, és un problema, no? Una feina, la dels treballadors de les escombraries, que no pot ser feta des de casa. De fet, de la plantilla, solament els administratius i personal d'oficines pot seguir treballant d'aquesta manera. El teletreball no és viable pels equips que s'encarreguen de gestionar els residus i és per això que fa setmanes que han pres mesures per evitar el màxim de riscos possibles. Les dues persones que van juntes sempre siguin les mateixes persones, que a l'hora d'entrar i a l'hora de sortir procurin no coincidir, tot el servei de neteja de les cabines, els EPIs que necessiten per quan van junts al camió. Per la seva part, l'empresa assenyala que en un període de 2 i 3 dies netegen i desinfecten tots els contenidors dels municipis on treballen, per la seguretat de tothom, però insisteixen en que la gent no deixi ni bosses ni deixalles a la via pública. Per tot plegat, des de l'empresa posen especial èmfasi en ser responsables a l'hora de llençar la brossa, també per la pròpia salut. És per això que recomanen baixar les escombraries de la forma més cívica possible per facilitar la feina als treballadors i, alhora, evitar contagis a la comunitat. Durant el confinament, les deixalleries municipals i la comarcal estan tancades, motiu pel qual Secomsa demana que la gent no llenci residus que no poden anar als contenidors. En definitiva, reciclar d'una forma més conscient i eficaç en temps de coronavirus.